Bon dia a totes. En nom del Casal de Barri Prosperitat, donar-nos la benvinguda a aquesta trobada de comunitats urbanes. Estem molt agraïts a les companyes del projecte d'haver tingut l'interès de fer aquest acte avui aquí i res més. M'han dit que havia de parlar, no ho tenia previst, però després participarem en la taula redona i espero que estem una mica més xerraires. Moltes gràcies. Bon dia. Agrair al Casal per l'espai, a totes les persones que heu vingut i a les ponents i les ponentes que després ens parlaran de temes molt interessants. Jo soc la Clàudia, vinc de l'escola de l'IGOP i una mica vinc a parlar del meu llibre. Estic a la comunitat urbana de Nou Barris, que estaven a Verdum i a Roquetes, però actualment també volem treballar a nivell més de districte, de Nou Barris, i sí que volíem, com ja sabem una mica tots i totes de què van les comunitats urbanes i els diferents eixos, sí que volíem parlar avui d'un projecte en concret, d'un projecte que fa estudi i praxis dels béns comuns a través d'un projecte en concret, que és la IAP, la Investigació Acció Participativa. No sé si vos sona una mica les sigles, però al final és un projecte que se fa a les escoles de Nou Barris amb xavals i xavales de 5è, 6è, i una mica és treballar amb ells i elles temes relacionats amb l'espai públic, amb els espais comuns i la identificació de béns comuns. Aquest any ho hem fet a l'Escola del Turó, de la Peira, i una mica al final dins d'aquestes temàtiques una mica és fer una detecció de les necessitats i problemàtiques que veuen els xavals i les xavales per després donar respostes d'una manera col·lectiva, fer com una mica no només que el coneixement se quede dins les aules o de la universitat, sinó posar-lo en pràctica, que tingui un sentit de transformació social i sobretot que quedi i que fomenta al final aquesta participació i aquesta difusió de l'activisme que també volem fer amb joves. I res, per no allargar-me molt jo, perquè ens queda una jornada molt guai, tornar a agrair-vos i que gràcies per estar aquí. I no sé si ara tornarà les persones referents de la taula, però li dono ja la paraula a la Laia. Sí? Simplement recordar una mica l'estructura. Ara hi ha una primera xerrada inicial que vol situar una mica el marc d'aquesta última sessió del cicle i que farà el Rubén Martínez. I després la idea és que puguem fer una mica de receso, que gràcies a les companyes també de Nou Barris tenim allí una mica d'esmorzar, i després donarem pas a la taula rodona, que moderarà la Berta de la Traginera, que també han sigut coorganitzadores d'aquesta última sessió juntament amb la comunitat de Nou Barris, i ja passarem a la taula amb les ponències. El Rubén estarà també en la taula després i per tant la idea és que puguem seguir dialogant amb aquest marc inicial i també la idea és que després obrim el debat a tothom i per tant a partir d'aquí seguirem el debat conjuntament. Per tant, només era com per presentar el Rubén i una mica que tinguem clares aquesta estructura i farà la xerrada, pararem i a les 12 ens posarem amb la taula rodona. Molt bé, gràcies. Gràcies, Laia, i a tota la gent de la comunalitat de Nou Barris i a les comunitats urbanes en general. El que volia compartir avui era un intent de respondre a aquest títol sobre la col·laboració públic-comunitària. Ja aviso que el que compartiré és part de l'IDRA, de l'Institut de Recerca Urbana de Barcelona, on hem estat treballant, practicant i donant-li voltes a aquesta qüestió, a aquesta relació públic-comunitària, i evidentment és una visió particular. No té cap tipus d'intenció de ser universal i general i que valgui per tothom en qualsevol lloc i a qualsevol època. I des d'aquesta particularitat és on volia compartir algunes idees i fins i tot alguna definició i algun debat que hi ha dintre d'aquesta col·laboració públic-comunitària.
M'ordenaré d'aquesta manera, ho faré en 4 punts. Un primer sobre l'ambivalència d'aquesta relació. És a dir, començaré pels problemes, o començaré per la qüestió, diguéssim, gairebé contradictòria que hi ha en aquesta relació públic-comunitària, és a dir, entre comunitats organitzades dintre d'un territori concret i l'administració pública, que té moltes dimensions, com sabem. Primer, amb l'ambivalència. Segon, amb el consens, és a dir, en quins moments aquesta relació entre comunitats locals i administració pública ha arribat a un consens i aleshores es produeix política pública. El tercer, conflicte, que de fet és l'element principal que volia compartir, és a dir, que si bé hi ha moments de consens, l'origen d'aquesta relació públic-comunitària és el conflicte. I per últim, una idea que, insisteixo, hem anat treballant dintre de l'Institut de Recerca Urbana de Barcelona, que és potser com a síntesi de tot això, el que podríem dir és que la col·laboració públic-comunitària el que fa és redistribuir poder. Ara entraré més en detall en totes aquestes qüestions. Començo per la d'ambivalència. Fa més d'una dècada, a la plaça Catalunya, va haver-hi una assemblea. Crec que podem parlar d'aquest moment ja com historiadors o historiadores. És a dir, sembla que el cicle 15M, si més no en la seva dimensió institucional electoral, s'ha tancat definitivament. Fa més d'una dècada, a la plaça Catalunya va haver-hi una assemblea. Era una assemblea, segurament cap al juny del 2011, potser estem en l'efemèride d'aquesta assemblea, potser va ser el 9 de juny del 2011, i era una assemblea que volia planificar, és a dir, volia ser propositiva, volia ser una d'aquestes assemblees que han funcionat a través de comissions de treball on cadascú i cadascuna dintre d'aquest grup ha aportat reflexions i sobretot propostes, era aquell moment de propostes. I en aquesta assemblea una persona fa la relatoria de tot el que han anat recollint aquestes comissions. I diu, aquesta persona que fa la relatoria comparteix 4 punts. El primer punt és que l'assemblea que s'està reunint i que està produint aquest tipus de comissions ha de tenir un caràcter decisori. No és una veu que s'ha d'escoltar, que l'Estat l'ha d'escoltar o que l'Ajuntament l'ha d'escoltar, sinó que és decisori. És a dir, que aquest element d'autogovern de l'assemblea ha de tenir capacitat d'incidir en allò comú. Primera proposta, complicada. Segona, més concreta. Hi ha d'haver-hi elements de participació dintre dels afers comuns, d'allò que anomenem política, però que, de nou, no sigui una forma de participació que delega el poder en un altre i que ell et dona veu, sinó una capacitat de participar, el qual vol dir tenir veu, capacitat de decisió i fins i tot de decidir com es distribueixen els recursos, els serveis, etc. Tercer punt, encara més concret. La sanitat pública ha d'estar garantida per tothom i tothom vol dir tothom que viu en aquell territori i no hi ha d'haver-hi fronteres ni codificacions de subjectes que queden fora del dret perquè és universal, la sanitat ha de ser universal. De la mateixa manera succeeix amb l'educació. L'educació ha de ser un servei, un dret que a partir de l'accés a recursos formatius que estiguin distribuïts igualitàriament per tot el territori i en criteris de proximitat pugui donar accés a aquest llegat formatiu històric que ens dota de ciutadania. I el quart i últim, que les institucions que recullen aquesta sanitat pública, aquesta educació descentralitzada, etc., puguin garantir mecanismes de control social de com porten, com condueixen aquest tipus de servei, com construeixen aquest tipus de serveis, com doten d'accés a aquest tipus de serveis. Quan s'acaba la relatoria, la persona que està fent la relatoria diu si hi ha alguna esmena o si hi ha algú que vulgui comentar una darrera reflexió. Un senyor d'uns 65 anys, segurament jubilat, agafa el megàfon i diu el següent.
Si continuem així, acabarem inventant l'estat de benestar. Si continuem així, acabarem inventant l'estat de benestar. I a mi, això, jo vaig estar present en aquella assemblea, no vaig dir res, em va semblar una reflexió que parla de l'ambivalència d'aquesta relació públic-comunitària. Perquè si continuem així, acabarem inventant l'estat de benestar, què vol dir exactament? Quina era la reflexió que compartia aquest senyor després de l'assemblea? Estava dient que tot això que estava proposant la gent a una assemblea autogovernada i que feia aquest tipus de propostes, en realitat seria integrat dintre de l'Estat, el qual vol dir que la lluita seria integrada dintre de l'Estat, el qual vol dir que l'Estat acabaria fagocitant i domesticant la capacitat d'autogovern de la lluita. Si continuem així acabarem inventant l'estat del benestar, vol dir la història d'una derrota? O potser vol dir tot el contrari? Potser vol dir tot el contrari. Potser el que estava dient aquest senyor és que si continuem així acabarem inventant l'estat del benestar, està dient gràcies al poder social organitzat generarem un mecanisme redistributiu que generi benestar. Perquè l'estat de benestar, per si no ho sabeu, encara no opera dintre del nostre territori. Començo amb aquesta anècdota perquè crec que expressa d'una manera força poderosa l'ambivalència de la relació públic-comunitària. Quan parlem d'aquesta relació, de què estem parlant? D'una integració de les pràctiques, formes de govern, modus d'organitzar-se, imaginaris culturals que es produeixen socialment en espais d'autogovern, una integració, una codificació, una pacificació, una domesticació, la idea de que l'Estat ho fagocita tot i la idea de que l'Estat en realitat continua sent una eina de l'elit que dona certs espais per l'autoorganització, però que després han d'entrar dintre d'aquesta estructura centralitzada, jeràrquica, etc. Estem parlant d'això, d'una derrota? O en realitat tot el contrari. El que estem parlant és que l'Estat no és un monstre estàtic ni jeràrquic, sinó que l'Estat és una relació social i que l'Estat que hi ha a cada territori en realitat és producte de les lluites socials que han estat, diguéssim, protagonistes durant una llarga època. Volia començar així, dic, perquè aquesta ambivalència de lo públic comunitari ja expressa d'entrada que lo públic comunitari als 30, a la dècada dels 30, als 60, als 70, als 90, al 2000 o avui s'ha expressat d'una manera completament diferent. Si més no, per mi, públic comunitari no és una derrota, no vol dir que integra i pacifica les lluites i domestica allò social que s'autogoverna, i públic comunitari tampoc és una fita que està allà a l'horitzó i que algun dia aconseguirem i que és un estat que sempre acabarà redistribuint poder perquè sí. És totes dues coses alhora. Sent més concret. Segon punt, consens. Dintre d'aquesta lluita o d'aquesta pràctica de relació, comunitats que dintre del territori s'autogovernen i fins i tot s'autoproveeixen serveis d'educació, de cures, culturals, etc. I que en un moment donat això s'integra dintre de l'Estat, aquesta relació harmoniosa entre allò que s'expressa localment per part de comunitats i aquesta figura històrica que governa, que és l'Estat, de vegades arriba a un consens. De vegades totes dues parts s'entenen. I aquí és on sovint definim la col·laboració públic-comunitària com a resultat d'aquest consens, com a resultat d'aquesta lluita de comunitats que demanden millors serveis, infraestructures per l'autogovern i en aquest consens ens generen decrets, polítiques públiques, programes de polítiques públiques, que és el que sovint definim com públic comunitari. Aquí he posat alguns possibles exemples de com és aquesta col·laboració públic-comunitària quan hi ha un consens. Recursos, equipaments, solars urbans, de titularitat pública que són cedits per la gestió comunitària a partir de certs criteris d'arrelament, de participació, democràtics, etc. També podrien ser aquelles formes de contractació pública responsable
on a partir de clàusules ambientals, socials, laborals, també territorials, hi ha o cooperatives o entitats sense ànim de lucre que gestionen directament serveis o fins i tot un procés molt més complex que seria la municipalització, tornar a posar el control públic a alguns serveis i que en aquest tornar a posar sort de control públic als serveis, la governança per gestionar aquests serveis és a través de comunitats cooperatives del territori i no de grans empreses, multinacionals, oligopolis. Això en concret podria ser una definició clara de què és el públic comunitari. I de fet en diferents territoris, no només a Barcelona o Catalunya, sinó d'altres territoris, això ho podríem dir així, de manera èpica s'ha aconseguit. Aquesta relació públic-comunitària s'ha aconseguit. Des de l'Hidra hi ha moltíssima més gent, amb la xarxa d'espais comunitaris, la xarxa d'economia social i un sinfí d'actors. Nosaltres hem bàsicament acompanyat quan ha sigut precís aquest procés. Vam fer una cosa que podríem dir és a partir d'un consens públic-comunitari, que és el programa de política pública Patrimoni Ciutadà. Patrimoni Ciutadà bàsicament és un programa, un marc tant conceptual com administratiu, que el que fa és sistematitzar el procés sota el qual l'Ajuntament cedeix béns immobles, espais culturals, solars, urbans, etc., o serveis municipals, per la gestió comunitària. I això d'anar acompanyat d'una cosa que inicialment nosaltres, es pot dir, no sabíem fer, que és un itinerari administratiu. Hi ha d'haver-hi tota una sèrie de formes de govern específic d'aquesta cessió dels béns immobles. També hi ha d'haver-hi una forma d'avaluació de com s'està fent aquesta gestió comunitària d'un bé que és de titularitat pública. Tota una sèrie de mètriques i de formes de govern que volíem que fos participada, que volíem no vol dir que no haguem aconseguit, però ja està la història, estem estirant perquè això sigui òptim, que en realitat ens diuen que efectivament en moments de consens d'allò públic comunitari el que entra en joc és la norma, la regulació, la llei. I aquí hi ha tot un terreny en disputa per poder fer aquesta norma, llei i regulació que no sigui estatocèntrica, sinó que sigui distribuïda. Aquest és l'intent que hem fet amb Patrimoni Ciutadà. I d'aquí han sorgit tota una sèrie d'eines i de mecanismes que poden ser replicats fins a cert punt, com pot ser el balanç comunitari, una eina que en realitat no prové de les institucions administratiu-estatals, sinó una eina que prové de les institucions social-comunitàries, prové del balanç social de la xarxa d'economia social. Balanç comunitari que en realitat és una manera no de burocratitzar o de justificar que aquesta gestió d'un espai o d'un centre cultural que és de titularitat pública però que aporta una comunitat no és una manera, diguéssim, d'un ens que està per sobre vigilant que ho facis bé, sinó més aviat és una eina d'autodiagnosi. Qui gestiona comunitàriament un bé de titularitat municipal té drets però també té obligacions. És a dir, garantir públicament que efectivament el servei que fa és públic, que no és una cosa fàcil. De vegades l'Estat promet que la xarxa de biblioteques o que la xarxa de centres cívics o que la sanitat és pública, però de vegades sabem que no és pública. No és pública en el sentit que no és universal ni accessible per tothom. Doncs precisament aquesta és la tasca que algú que gestiona un bé de titularitat pública sota aquest marc de patrimoni ciutadà sí ha de poder garantir, que sigui de proximitat, arrelat, democràtic i d'accés universal. És una tasca en termes polítics i en termes normatius de com hauria de ser allò públic titànica. I alhora aquestes eines que es van produint, com per exemple el balanç comunitari, i això pot semblar anecdòtic políticament i molt interessant normativament, però jo crec que és important en totes dues vessants, aquestes eines, com per exemple el balanç comunitari, és de copropietat.
tot el disseny del propi balanç, què es pregunta, quan es pregunta, com es fa aquesta avaluació a cadascuna de les comunitats que gestiona el servei i totes les dades que es van generant, tant el formulari, tant les dades són de copropietat, tant de la part administrativa municipal com de la pròpia part comunitària. Això vol dir que tenim una eina, si voleu, efectivament burocràtica, perquè té tota una sèrie de passos freds que ha de fer tothom igual i alhora comunitària de control del servei públic on les comunitats i l'administració pública velen perquè sigui així. Quan hi ha consens, la col·laboració públic-comunitària es materialitza en decrets, programes o propostes de llei, com veurem després, com la ILP del Mar Menor, però alhora hi ha d'haver-hi una forma de dissenyar la norma i la llei que sigui innovadosa, que no sigui estatocèntrica. Per resumir una mica, podríem dir que des d'aquesta perspectiva del consens, efectivament hi ha una col·laboració públic-comunitària, estem fent programes de política pública, volem que les coses es gestionin públic-comunitàriament. El que estem en realitat fent, què és? Doncs si ens posem amb una mirada més gerencial de models de gestió, és intentar combinar el millor de dos mons, el millor de la gestió pública i el millor de la gestió comunitària. I evitar el pitjor d'un món, i pitjor perquè amb la promesa de ser eficient i eficaç no ho ha estat massa, que és la gestió privada. És a dir, tindríem certs criteris o certes dinàmiques de la gestió comunitària i de la gestió pública que combinades poden ser interessants per garantir la funció pública del servei i d'allò que s'està fent a un casal de barri, a un solar urbà o amb un servei municipal com pot ser Coopolis, que està relacionat amb l'economia de la ciutat. I per fer, diguéssim, aquesta competència entre les diferents formes de gestió i quines són les seves singularitats, doncs ho posàvem d'aquesta manera. La gestió comunitària tindria aquests elements de particularitat, és a dir, un casal de barri com la Prospe té una particularitat, fins i tot una particularitat radical, perquè és un casal de barri situat, arrelat, integrat dintre de les dinàmiques d'aquest barri i no d'un altre, però alhora combinat amb l'interès comú. Particularitat i interès comú operen d'una manera a una escala petita, no és tota la regió, no és tota Europa, evidentment, però alhora és més accessible i democràtic que la gestió privada, perquè opera des de la particularitat per sota l'interès privat, el dels accionistes. I la promesa de la gestió pública quina és? No ser particular, sinó ser universal. La sanitat pública, l'educació, els serveis socials han d'operar a qualsevol barri de la mateixa manera perquè tota la població tingui accés a aquest dret, aquesta és la promesa, sota la mirada de l'interès general. No interès comú, que seria una comunitat particular, sinó interès general, que és una altra promesa. Si anem baixant en altres dimensions possibles, la gestió comunitària és particular i d'interès comú, però té un retorn social. No és només per la gent que hi participa activament, sinó que ha de tenir un retorn social per el context, el barri, el territori en el que està. No només ha d'escoltar, sinó fer partícip a tothom perquè allò que fa des d'un particular interès comú no sigui un gueto. Perquè gestió comunitària de particular i d'interès comú podria ser una comunitat tancada. I potser el més, després principis d'arrelament dintre la gestió comunitària, que des de la gestió pública es promet com d'igualtat, tothom en qualsevol barri ha de poder tenir accés a aquest recurs, però jo crec que un dels més interessants a l'hora de combinar el públic
i el comú seria l'última dimensió, que és que la gestió pública es basa en la participació, i aquí hi ha tota una disputa a veure què és realment la participació. Participació és que tothom creu a l'umbral d'aquest espai i escolta, o participació és una altra cosa, que pots decidir quins continguts, de quina manera, amb quina pressió pots generar cultura dintre d'un espai cultural de barri. Això la gestió pública ho resol, de nou, amb aquesta promesa que és jo el que dono és accés al recurs, accés al servei. I també amb un avís de sí, participació, però en certes coses. No podem participar tots en una operació quirúrgica dintre d'un hospital. Aquesta sempre és la jugada a l'hora de dir que hi ha certs béns i serveis que poden ser participats comunitàriament, però hi ha d'altres on l'accés, la garantia, la seguretat, l'expertesa ha de ser a partir de l'administració de l'Estat. I en el cas de la gestió privada, ni la promesa de participació ni la promesa de l'accés, és el consum. La manera d'accedir a un servei és pagant. I aleshores aquí tenim una mica el que comença a no ser tant un consens que definim com gestió comunitària de béns i serveis municipals, sinó el que comença a ser una disputa. Perquè històricament, i si anem a la història d'aquesta ciutat, de Barcelona, no anem massa enrere, però des dels 30 fins ara, el que hi ha hagut són disputes, no de models de gestió més eficaços, més eficients, sinó disputes de diferents segments socials i sectors amb interessos particulars perquè la gestió d'allò comú sigui o públic comunitari o públic privada. I l'Estat s'ha de moure en processos de privatització o de comunalització. És a dir, la configuració de l'Estat avui, com l'Estat existent em refereixo a l'Ajuntament, a la Generalitat, a l'Estat espanyol, al govern de la Unió Europea, etc. Aquesta forma d'estat existent és producte d'una disputa, però no de models de gestió. No de quin model de gestió és més participatiu, menys participatiu, sinó de segments socials amb interessos particulars en què la gestió sigui consum i lucre o segments socials amb interès que sigui accessible perquè no tothom té accés. És a dir, definir la col·laboració públic-comunitària en termes de consens, de models de gestió, de la cessió de solars municipals per produir cooperatives, és útil i és certa, això és el públic comunitari, però quan estirem una mica veiem que el que hi ha són lluites històriques pel poder. Lluites històriques pel poder. I aleshores, aquí tenim, això no ho resum tot, però aquí tenim la veritable batalla històrica a l'hora de defensar el públic comunitari, que no és una altra cosa que tens davant el públic o privat, és a dir, grans infraestructures, fins i tot metropolitanes, pagades, finançades, defensades per tots i totes, com pot ser el transport públic, com pot ser les autopistes, com pot ser la xarxa d'aigua, i aquesta infraestructura, costejada socialment, produeix benefici privat. És la història d'una usurpació, és la història d'un robatori. La posició públic-comunitària, insisteixo, no és només un model de gestió, efectivament, de gestionar els recursos i els béns de manera més participada, més arrelada, amb retorn social, evidentment que sí, però és la història d'una disputa. És la història d'una disputa. Tercer punt, que ja estem una mica al mig d'ell, conflicte. Repasso molt somerament. Públic comunitari és una dimensió ambivalent en el sentit que quan integres demandes que han estat produïdes, dissenyades, prefigurades, fins i tot autogovernades socialment dintre de l'Estat, ho podem veure com una derrota, una domesticació, etc. O podem veure com les millors versions de l'Estat són quan integra aquest tipus de lluites. Ambivalència, derrota o emancipació.
en aquesta dialèctica es mou una mica, aquesta relació públic-comunitària. La segona, consens. Podem definir una bateria de programes de polítiques públiques i d'exemples que efectivament són una relació entre allò que és públic, allò que és comunitari i el millor dels dos mons, arrelament, participació, retorn social, però amb accés universal i igualtat. I tercer, conflicte. Ja que estem aquí, a Casal de Barri i la Prospe, crec que segurament a ningú se li escapa que aquest casal és possible gràcies a una lluita. Una lluita que no és només de barri, una lluita que és de ciutat i fins i tot metropolitana. Una lluita que és perquè efectivament pràctiques d'autogovern que el que volen és accedir i reapropiar-se d'espais públics acaben sent, mai trobo la paraula adequada, reconegudes per allò públic perquè efectivament ho facin com a un servei que està dintre de la xarxa municipal. Això no vol dir que es gestioni municipalment o per part de funcionaris, però és aquesta conquesta que s'inicia als 60 i que té moments, diguéssim, explosius i més consensuals, però que podem resseguir la història de molts espais de la ciutat de Barcelona. Evidentment, espais com l'Ateneu Poble Nou Barris o ho va ser en el seu moment l'Ateneu del Born són paradigmàtics. Però això, i ho faig molt ràpidament perquè tothom ho coneixem, però això té una història particular dintre de la nostra ciutat, de Barcelona, o de la meva, potser no és la de tots i totes, evidentment, que és, com deia, una sèrie de pràctiques de reapropiació i de gestió col·lectiva d'allò que l'Estat, en relació amb el capital, per no dir públic o privat, Estat i capital han anat llaminant, fins i tot amb un poder autoritari, com era el franquisme, per les elits. Des dels 30, amb la col·lectivització de la indústria, durant els 50, amb nova entrada massiva de classe treballadora dels cicles migrants i que això produeix, degut a una falta de polítiques habitacionals, una autogestió i autogovern de l'habitatge, i no només de l'habitatge, del clavegueram, del transport, etc., fins a arribar a, no diria una data propera, però que sí que és el llegat d'espais com aquests, com és tot un procés de reapropiació durant els 70 i que van disputar aquest procés a la transició a governs democràtics municipals, a partir del 77-79, perquè espais com, deia, l'Ateneu Popular del Born, la planta asfàltica de Nou Barris, l'Ateneu Popular Nou Barris, l'espai Golferix, etc., poguessin estar gestionats directament per la ciutadania i per les comunitats veïnals d'aquests entorns, d'aquests barris. M'agradaria posar un tros, i ho faré, d'una peça audiovisual, un vídeo de la cooperativa de cinema alternatiu que crec que va ser el 74, no, perdó, el 77, van filmar el que en diferents espais, aquí veurem el del Born, va ser la festa de les 30 hores, que era que en aquests espais la ciutadania directament gestionava activitats culturals, socials durant 30 hores, que en realitat van ser més de 30 hores. Això es va iniciar a la planta asfàltica de Nou Barris, l'Ateneu Popular Nou Barris, al juny del 77 i mesos més tard, perdó, al revés, mesos abans s'havia fet a l'Ateneu Popular del Born. La cooperativa de cinema alternatiu va filmar aquest procés i narrava el que estava succeint i quines eren les demandes del moviment veïnal respecte a aquest Ateneu. I ho poso un fragment o dos fragments perquè veiem quin és el paral·lelisme en moltes coses que us estava comentant sobre aquesta relació públic-comunitària. Vull. Dir que el Born és tot a Barcelona únicament pot crear un confusionisme que afavoreixi a l'especulació privada. I per això, els que hem realitzat aquest noticiari, creiem que la seva recuperació per a ús públic
passa per la campanya de l'Associació de Veïns, la qual proposa: primer, dissolució de la comissió municipal que hi ha actualment per a decidir sobre el Born. Segon, constitució d'una comissió on el paper decisiu sigui el dels veïns. Tercer, restauració immediata. Quart, realització de l'avantprojecte de l'Associació de Veïns. I cinquè, el Born Ateneu Popular. Vale. Això és el conflicte públic-comunitari que està demandant un consens. Des de la meva perspectiva és exactament això. Poso un tros final, crec que era aquí. Amb altres, com les guarderies, no tancarem! Sí. La possible i ràpida solució al problema del Born, juntament amb altres, com les guarderies o diversos plans d'urgència, d'obres públiques, no pot fer-nos oblidar les situacions estructurals que han estat l'origen d'aquests problemes. El Born no és un cas aïllat. La lluita popular continua per aconseguir, entre altres, la planta asfàltica de Nou Barris, l'estació del Nord, la casa Golferix, els terrenys de l'Espai Industrial, de la Pegaso. Vale, només eren aquests dos fragments, que no és el mateix, evidentment, explicar-los que veure-ho a partir d'aquesta peça de la Cooperativa de Cinema Alternatiu. La Cooperativa de Cinema Alternatiu està treballant des del 72 fins al 84, crec, i va documentar gran part d'aquestes lluites i tenen un arxiu increïble. Aleshores, sento repetir-me o ser redundant, però per concloure abans d'una última i darrera idea. Podríem dir que el públic comunitari no és simplement, que no és poc, simplement una política pública o un decret, etc., que facilita o enforteix la gestió comunitària. El públic comunitari no seria simplement això, sinó que és un procés social que busca democratitzar radicalment les institucions que condicionen la nostra llibertat, és a dir, amb un esperit republicà, tant les institucions privades com les públiques. I aquest procés suposa conflicte. Dit més fàcil, jo crec que programes com Patrimoni Ciutadà en realitat són un fòssil de la lluita que queda codificada en norma i que efectivament genera redistribució. Però no és per si mateix el públic comunitari. El públic comunitari és l'origen d'una disputa, d'una lluita, d'un conflicte, d'una dialèctica entre si l'Estat integra o l'Estat redistribueix. Per últim, aquesta idea com de síntesi una mica del que us he comentat. Potser, rellegint el que deia aquest senyor a l'assemblea del 15M, que ens recordava, que deia si continuem així inventarem l'estat de benestar, potser es tracta d'un matís i de dir, com dir estat de benestar sona una cosa passada i aleshores genera com poca ambició, doncs podríem dir que potser, si continuem així, i això seria potser un horitzó més interessant o més ambiciós o més a l'altura de la nostra època, que ja veurem com ho fem, cada vegada ho tenim pitjor, seria si continuem així, acabarem inventant l'estat comunal. És a dir, no l'estat de benestar com un tancament d'una disputa històrica, sinó l'ara, el que volem que sigui ara. I dir estat comunal, que és una cosa complicada, que voldria dir un estat comunal, perquè és gairebé una contradicció, crec que la manera més concreta de situar, de definir-ho, seria a partir de pensar que aquestes lluites que demanden que l'Estat o que allò públic sigui a partir de l'arrelament, la participació, però també a partir de la igualtat, l'accés i la universalitat, potser el que en realitat estan demandant, en termes concrets, és una redistribució del poder a partir de radicalitzar allò que anomenem estat. És a dir, que un procés o projecte públic-comunitari té com a objectiu incrementar la democràcia política, econòmica i territorial. La democràcia política, econòmica i territorial. Dit d'una altra manera, un procés, un projecte públic-comunitari, en realitat el que vol és
no construir un nou estat de benestar, no construir un estat comunal. Potser això és una manera i una via que avui tenim i que en un horitzó futur el que ens agradaria és que l'estat no existís. Però el que vol en aquest procés és radicalitzar la democràcia política, econòmica i territorial. Què vol dir això? Què vol dir democràcia política? Democràcia política vol dir que tothom tenim veu i capacitat de decisió i que ningú està exclòs. Democràcia econòmica vol dir que tothom participa activament en la gestió de les grans infraestructures i la de renta que es produeix al territori. I democràcia territorial vol dir que el teu codi postal no ha d'importar, que tothom visqui on visqui ha de poder participar, tenir veu i gestionar directament les infraestructures i l'excedent produït per tots i totes. I si això ho aconseguim, doncs estaríem en una cosa semblant a l'estat comunal. Dit de manera provocadora, jo crec que l'única manera de mesurar que un projecte sigui públic comunitari és que un tingui com a objectiu incrementar la democràcia política, territorial i econòmica, tingui aquest objectiu i que la forma d'avaluar-ho sigui preguntar-li quanta democràcia política, econòmica i territorial està en realitat fomentant el teu projecte. Dit més fàcil, per mi la pregunta política central a l'hora de veure què té d'emancipador la col·laboració públic-comunitària és quanta capacitat de redistribuir poder té el teu projecte, quanta capacitat de redistribuir poder té patrimoni ciutadà, quanta capacitat de redistribuir poder tenen les cooperatives amb cessió en ús del sòl municipal, quanta capacitat de redistribuir poder té la ILP del Mar Menor, quanta capacitat de redistribuir poder té el Pla de Barris, quanta capacitat de redistribuir poder té una regulació o un marc de política participativa a Corunya. I poder aquí vol dir capacitat de tenir veu, de decidir, de control de les infraestructures, siguis d'on siguis i vinguis d'on vinguis. És a dir, redistribució no és que l'Estat, a partir de l'excedent o dels impostos, genera serveis, que està molt bé i que és una conquesta, sinó que redistribució vol dir que s'amplien els espais de veu, decisió i control directe. Si nosaltres, i dic nosaltres com a Hidra, haguéssim de fer aquesta avaluació des d'aquesta perspectiva del programa de Patrimoni Ciutadà, quant poder redistribueix patrimoni ciutadà, quanta democràcia política, econòmica i territorial suporta, no sé, Laia, però potser faríem una avaluació moderada. No? Sí. Sí. I agafo aquest exemple perquè crec que és important, també perquè m'interpel·la directament, no només a mi i no només a l'Hidra, amb molta més gent. Però ho dic perquè, i ja vaig acabant, ho dic perquè des d'una perspectiva de consens, la col·laboració público-comunitària és la cessió de béns i serveis de titularitat pública perquè gestionin les comunitats, el programa de Patrimoni Ciutadà és excel·lent. És excel·lent, és perfecte, és òptim, ho té tot. Ho té tot. Un catàleg amb el cens de béns i serveis que estan cedits i aquí, i quins són els disponibles, no, això no existia, una arquitectura mètrica, el balanç comunitari, copropietat de l'Ajuntament i també de les pròpies comunitats, un itinerari que garanteix que això és servei públic i que no és un gueto, però que alhora tampoc es pot cedir privadament, des de la perspectiva de la col·laboració públic-comunitària com una cessió de titularitat, d'això que he dit ja 1000 vegades, és perfecte, Patrimoni Ciutadà. Però des d'aquesta perspectiva, diguéssim, de disputa, de produir un estat comunal, de, dit d'una altra manera, redistribuir poder en termes de veu, control directe de les infraestructures, dona igual d'on vinguis, democràcia territorial, etc. Des d'aquesta perspectiva és moderat. És un programa moderat. És un programa que té un... de l'1 al 10. Laia, això és molt complicat posar números, 6,5. M'explico, no? M'explico? Vale, ja, i ara sí, ja acabo. Públic comunitari és el producte d'una societat organitzada obligant a l'estat existent a redistribuir poder. A l'estat existent, el d'ara, el que tenim ara, no a l'estat com una cosa abstracta que és una herramienta de la classe burguesa per a dominar-nos. No, l'estat no és això. Però l'estat existent té les seves irregularitats en termes de servei públic, d'accessibilitat, d'igualtat, molts, en té molts.
I és a partir de la relació social i del conflicte que s'ha anat produint que tenim un estat particular. I l'estat del Vaticà, i l'estat de Nàpols, i l'estat de Bolívia i l'estat espanyol no són iguals. I el de Copenhague menys encara, i el suec menys encara. Això vol dir que són producte de lluites i de relacions socials. Que a Copenhague hi hagi una capa públic-comunitària de l'habitatge superforta perquè el 50% del parc immobiliari privat és cooperatiu en realitat, no és perquè l'Estat sigui bo o sigui una arma de la burguesia, sinó perquè hi ha hagut lluites i afiliacions sindicals molt fortes. Per tant, del que estem parlant és d'aquesta lluita per redistribuir poder, però no estem solos, perquè l'altre actor no està quiet, perquè el públic-privat també és una aliança social amb l'Estat. Perquè, i ja està, mentre nosaltres fèiem, estic molt negatiu o molt crític en patrimoni ciutadà, però és l'única manera de fer una avaluació que no sigui assenyalant a un altre. Perquè des d'una perspectiva, deia, de definició de lo públic comunitari, patrimoni ciutadà està molt bé, des d'una perspectiva de redistribució del poder té un 6,5, però és que fins i tot des d'una perspectiva, diguéssim, històrica, patrimoni ciutadà és una anècdota, és anecdòtic. I mentre nosaltres intentàvem fer una cessió de béns, solars, centres, equipaments, etc., el públic-privat estava controlant el port, l'aeroport, les grans infraestructures d'aigua. Home, i tant que ens han deixat fer patrimoni ciutadà perquè la disputa, la redistribució i monopolització del poder estava molt clara. Vale. Ja està, que se me va la pinza. Ho deixo aquí i espero que hagi sigut útil i també que les persones que parleu ara a partir de certs projectes pugui ser interessant aquest marc per pensar la pràctica i el que heu estat fent o esteu fent. Perdoneu que m'he allargat. Gràcies.